és la illa de Kopi Piles. Estem al mar de... com es diu? A la costa de Andaman. Això, a la costa d'Andaman. I ara ens estan portant a una platja molt maca. Estem de molta sort perquè no hem pillat el monsó. Però bueno, que ve per allà, El veieu? Això són els nostres companys de viatge. Una sarta de guiris que no te pots arribar a imaginar. I el nostre, veieu aquí, conductor de la barqueta. I de fet Kopi Piles és la illa que més ens ha agradat de totes. Increïble. Ara anem a veure el sunset. Jo no tinc segura que anem a veure el sunset perquè anem a fer direcció contrària. Bueno, on ens portin. Avui és dia 1 de setembre. 1 de setembre, no? Sí. O 2. Potser és dia 2 i tot, no és dia 1. I res, estem aquí disfrutant del poquet que perquè ja s'acaba això. Sí, demà potser ja marxem. Marxem cap a Bangkok. Estem molt tristes, però molt. Jo ploraré, jo ploraré. Per arribar a Bangkok ploraré. A veure, què més podem ensenyar? Mira que pedazo d'enfilada. És molt maca aquesta illa. I l'aigua no sé si aprecieu lo blava que està. Hi ha tants peixos. Mira, ara us veu de lluny. Com es veu? Com tremola el barco, que va damunt i baix. D'aquí ens mereixem. I res, hem vist peixos de tots colors, perquè hem estat fent snorkeling. Que mai ens havíem banyat tant, ni havíem bussejat tant, ni ens havíem remullat tant. Tenim el pit ja que no. Portàvem 5 setmanes per la jungla i perdudes per ciutats, i visitant temples i més temples, però amb una setmana i mitja de platges ja n'hem tingut prou, O sigui, més aigua no podeu haver tragat. Estem supermorenes. Tenim el moreno. Ensenya. Bueno, jo tinc marques, mireu les meves marques. Blanquito, morenito, blanquito, però bueno, sí, més o menys estem morenes. La Mira avui s'ha tostat. Jo crec una miqueta massa. I això que veieu allà és Kopi Piles, que és on estem nosaltres dormint. Bueno, en aquest pedaç de roca no, però darrere, si veieu que hi ha una mica de platgeta, allà estem nosaltres. Són les dues illes que estan aquí empegades. I en principi... La Mira? En principi hem vist ja la platja del Leonardo DiCaprio, però nosaltres pensàvem que era una altra. Però bueno, jo crec que estem marxant perquè deu haver marejada. Mireu. Està ben gris. I ara mira, així es veu tota la illa. Supermaca. I res, senseta, que si anem per aquí està despejat, si anem per aquí està ben negre. De moment no ens està plovent, però creu en mi.